Perquè la música és la tercera llengua dels valencians. Ho diga o no ho diga l'Estatut. Perquè hi ha més bandes que pobles a la Comunitat Valenciana. Perquè tenim la meitat de les societats musicals de tota Espanya, 557. Perquè escoltar-vos de nou serà la millor de les normalitats. Perquè ens emociona aquest últim dia de Sant Josep en el que tocant des dels balcons ens vau alegrar el dia donant-nos ànim, força i esperança. Perquè amb els vostres 43.000 músics podríem omplir el Martínez Valero i el Castalia. Perquè amb els vostres 60.000 alumnes tindríem ple el Camp de Mestalla. Perquè no hi ha estadi al món tan gran per als 200.000 socis i sòcies que formeu la gran família de les societats musicals valencianes. Perquè sou bé d'interès cultural i pot ser el nostre millor patrimoni. Perquè no hi ha res com veure-vos en un concert, en una entrada mora o en un passacarrer en plena comunió amb la gent. Perquè tots tenim un familiar, un amic, un músic. Perquè, com diu el refrany, de músic, boig i poeta, tots en tenim una miqueta. Perquè porteu la cultura al 95% dels pobles valencians amb més de 500 habitants. Perquè ja fa més de 200 anys que es van crear les primeres bandes valencianes a Llíria i a Muro. Perquè una de cada tres bandes ja és centenària. Perquè s'heu passat milers d'hores assajant a casa o al local amb paciència per fer-nos feliços als demés. Perquè aquesta pandèmia està portant dificultats a les escoles de música i necessiteu una ajuda que trobareu. Per tot això, i perquè tu eres músic, música, perquè tornaràs als carrers i perquè este poble et necessita, feliç dia de Santa Cecília.